Històries de tocador va ser organitzada per explicar part d'aquestes vides quotidianes que ens interessen i que intentem explicar a la permanent, però tot, com que tot no hi cap, i aquest era un tema recurrent que semblava doncs, que hi hagués força gent que estigués interessada, doncs vam decidir tirar endavant aquesta exposició. L'exposició d'Històries de Tocador, en principi, es va concebre com un espai en què el visitant entrés i es trobés amb un objecte que serien les Tres Gràcies com a personatges simbolitzadors, diguem-ne, el que seria la bellesa, que és una bellesa que, diguem, som tots hereus. I aquí, els primers que han sigut des del Museu d'Arqueologia, que em van dir, volem fer una exposició monogràfica sobre la bellesa, i ara són Històries de Tocador. I vaig participar, no sé, crec que hi ha 120 o 130 o 140 peces, lògicament arqueològiques. Doncs l'objectiu de la nostra professió és conservar i millorar la lectura dels objectes, de les peces que arriben a les nostres mans. És a dir, són objectes que tenen 2.000 anys, que un cop fora de la Terra poden tenir una vida de 50, 100 anys, no se sap mai. Doncs el nostre objectiu, la nostra intenció, és allargar la vida d'aquests objectes tant com sigui possible. En tot això volem poder explicar la neteja, la cosmètica, la perfumeria, més els pentinats, el que seria l'època del món grecorromà, sempre reforçat doncs, amb aquests ítems cap a la modernitat i cap a la contemporaneïtat, perquè sempre són cultures mediterrànies totes.